Hola! Benvinguts una altra vegada a l'Hora del Conte dels dimecres. Avui explicarem un conte que es titula La fruita és meva. Us agrada la fruita? A mi m'encanta. Anem a veure. Molt endins, al cor de la selva, vivien 5 elefants. 1, 2, 3, 4 i 5. Com a mi, a aquests elefants els agradava molt la fruita. De fet, a l'elefant número 1 li encantaven els mangos. Són molt dolços i molt exòtics. A l'elefant 2 es cruspia una colla ben grossa de cocos. Li agradaven moltíssim i també se'n bevia el suc. A l'elefant 3 sempre volia una pila de kiwis. Sacsejava els arbres fins que queien tots els kiwis. I al final acabava ben tip de kiwis, l'elefant 3. L'elefant 4, la veritat és que preferia els plàtans, així fàcils de pelar, no t'embrutes massa, no? I sempre el trobaves posat a sobre d'un plataner, menjant plàtans. I l'elefant 5? L'elefant 5 li encantaven les pinyes. Com podeu veure, tots són fruites superexòtiques. Però un dia, molt i molt endins, encara més endins del cor de la selva, els elefants van descobrir un arbre nou. Era un arbre molt i molt alt. I la veritat és que no l'havien vist mai. Era una miqueta així com a estrany, no? Però la seva fruita. A sobre d'aquell arbre tan alt hi havia una fruita exòtica que semblava la més deliciosa que podien haver tastat mai. Quina pinta que tenia! Tots van deixar de pensar en les seves fruites preferides. Volien tastar aquella! M'encanta! Oh, per favor, quina pinta! Clar, tots van córrer cap a l'arbre per intentar aconseguir la fruita. Però de mentres... Ei, mireu allà dalt! Uns ratolinets van aparèixer i els elefants no els veien. És meva! Va exclamar l'elefant en U. La fruita és meva! Estava segur que la podia agafar, que en tenia prou forces, que tenia prou habilitat. És que segur que l'aconsegueixo. I va bufar, i bufar, amb totes les seves forces, com si no hagués bufat mai i tot l'aire l'estigués traient ara. I va continuar bufant, i bufant, i bufant, i bufant. I sabeu què? Mentre ell estava intentant fer caure les coses, els ratolinets continuaven intentant aconseguir la fruita. 1, 2, 3, 4, 5. Amunt, amunt. Vinga, una miqueta més, una miqueta més. Ells anaven tots junts. Que no, que la fruita no es va bellugar. Ja podia bufar tant com volgués, no hi va haver manera. Allà continuava la fruita, ni una mica. I els ratolins, poquet a poquet, continuaven pujant. Estireu! 1, 2, 3, 4, 5. Amunt, amunt, amunt. I anaven pujant una miqueta més. Però molt poquet, perquè eren petitons. Aleshores va arribar l'elefant número 2. És meva, per això no l'has aconseguit, perquè aquesta fruita és meva, va dir l'elefant 2. Ell estava segur que el podia aconseguir. Clar, ell era molt enginyós, tenia unes idees magnífiques. Segur que aquella idea funcionava molt bé. Ai, aquí res estaria tastant aquella fruita tan deliciosa. Així que va muntar el seu artefacte i l'elefant número 2 va sortir volant cap a dalt de l'arbre. De mentres, els ratolins continuaven pujant poquet a poquet, ajudant-se els uns als altres.
Ei, seguiu estirant, som-hi! Què? Creieu que va funcionar? Jo la veritat és que crec que no, Es va passar de llarg, l'elefant 2 es va passar de llarg de l'arbre i no va poder agafar la fruita. Ui, mare meva, crec que la seva idea s'havia de perfeccionar una mica. Els ratolinets continuaven pujant més i més. Ai, mireu, un insecte volador. És gegant. Ells veien des de lluny l'elefant 2, que ja s'havia passat de llarg. Que és meva, que no ho veieu, que no ho aconseguiu. Perquè, clar, aquesta fruita té el meu nom, no ho veieu? Va cridar l'elefant 3. Estava segur que ell era el més llest de tots els 4 o 5 elefants. Per tant, amb una empenta i una estirada, a veure si puc saltar una mica i l'aconsegueixo. Vinga, va, som-hi, que segur que ho aconsegueixo. Però, sembla que li costava una miqueta. Ei, ja no falta gaire, deien els ratolins. 1, 2, 3, 4, 5... Amunt, que ja estem quasi. Els elefants continuaven sense adonar-se'n, ells anaven fent via. Ja podia estirar, ja podia fer el que volgués, empènyer i tot. No va arribar massa lluny, l'elefant 3. I al final es va quedar sense forces. Un altre elefant sense la fruita. Ai, bon intent, deia l'elefant 1. I mentre el pobre elefant 2 encara estava més lluny, gairebé semblava un estel més al cel. Clar, estava molt lluny ja. Auxili, auxili! Ningú l'escoltava. Els elefants començaven a estar molt impacients. Ai, és que jo vull aquella fruita, tinc molta gana. L'elefant 4 ja estava cansat de tot, va agafar i va decidir que, bueno, mira, jo vaig a córrer, dono un cop a l'arbre, a veure si es mou una mica i això cau. Perquè estic fart, ha de caure, tinc gana, vull menjar. Total, que l'elefant 4 va córrer fins l'arbre, dient, és meva! I de sobte tenies a l'elefant 4, a l'elefant 1, a l'elefant 3, tots intentant. Ai, també volia intentar ell, a veure si ho aconsegueixo. Però clar, només feien que barallar-se, que no, que és meva, i empentes, i trepitjades, i cops de trompa. Però just en aquell moment... Els ratolins havien arribat a dalt de tot, havien pogut agafar la fruita, així que anaven desfilant cap a baix. S'està movent la fruita. Des de quan les fruites caminen? Els elefants no ho entenien. Ui, perdoni, deixa'm passar. Sí, gràcies, Déu. Clar, van veure els ratolins, per fi els havien vist després de tanta estona. Els ratolins ja havien anat a dalt, havien agafat la fruita i l'estaven baixant. Ara, la fruita d'exòtic d'aspecte deliciós era dels 5 ratolins que la portaven tots junts. La fruita és nostra, van dir els 5 ratolins. Els elefants els van mirar molt sorpresos. Nostra? Com que nostra? Van dir els elefants. Visca, ja tenim la fruita! Tenien tanta gana i tantes ganes de tastar-la. Nostra! Clar, ara ho entenem! Van dir els elefants tots alhora. Perquè no ho havien pensat, ho hem d'intentar tots junts. Vinga, som-hi! Nostra, va, que és nostra! Empenyeu, fem força entre tots, nostra! Va, una miqueta, estirem. I van aconseguir estirar l'arbre per baixar la fruita. La fruita és nostra, de tots! I així va ser com, molt i molt endins, al cor de la jungla, els elefants finalment van poder menjar-se aquella fruita tan deliciosa. Ei, però que no n'érem 5? On està l'elefant número 2? Meva! Deia ell des de lluny, que encara no havia aconseguit baixar. Però no patiu, que al cap d'una bona estona de volar, el pobre elefant 2 va poder baixar.
i va poder compartir aquesta fruita amb la resta de ratolins. I conte contat, conte acabat. Jo espero que us hagi encantat aquest conte. La veritat és que és molt divertit. I a vegades sí que ens posem supertossuts i volem ser una miqueta egoistes. Però ja ho veieu, a vegades simplement necessitem de l'ajuda dels altres i treballar tots junts per aconseguir-ho, com van fer els elefants. Ens veiem el pròxim dimecres amb un altre conte. Adeu!